Avui et porto el top 7 dels millors aspiradores Y robots de limpiesa que pots trobar a Amazon. He analitzat centenars de ressenyes reals de compradors per portar-te només el millor. Anem-hi. Nom: Tapu RB-30 Max Plus. En la posició número 7 tenim el Tapu RB-30 Max Plus. Amb un preu molt competitiu i una valoració de 4,0 sobre 5, el Tapu RB-30 Max Plus compta amb 211 opinions de compradors verificats a Amazon. Fantástico, poco ruido, no de golpes las cosas que se encuentran al camino, fàcil manejo des de l'app si lo sé lo compro antes. Sense dubte, el Tapu RB-30 Max Plus és una opció que no pots deixar passar si busques qualitat i bon preu. Però espera, que això es posa encara millor. Anem amb la posició número 6. Nom: Lafan M210 Robot Aspirador. En la posició número 6 tenim el Lafan M210 Robot Aspirador. Amb 29999 euros i una valoració de 4 de març sobre 5, el Lafan M210 Robot Aspirador compta amb 162 opinions de compradors verificats a Amazon. Que voy a dar si es el tercer tu que me compro, tengo una casa Y, he puesto un upo planta, silencioso Y bastante eficaz, el próximo que serà pronto pas sense dubte, el Lafan M210 Robot Aspirador és una opció que no pots deixar passar si busques qualitat i bon preu. Però espera, que això es posa encara millor. Anem amb la posició número 5. Nom: Baxillar W15 Robot Aspirador Y Fregazuelos. En la posició número 5 tenim el Baxillar W15 Robot Aspirador Y Fregazuelos. Amb 20899 euros i una valoració de 4 d'abril sobre 5, el Baxillar W15 Robot Aspirador Y Fregazuelos compta amb 202 opinions de compradors verificats a Amazon. El robot lleva entre 5 y 8 días trabajando Y, en principio estoy muy contento con su funcionamiento, es muy útil a l'autovaciado Y que no usa bolsa, por lo que és sense dubte. El Baxillar W15 Robot Aspirador Y Fregazuelos és una opció que no pots deixar passar si busques qualitat i bon preu. Però espera, que això es posa encara millor. Anem amb la posició número 4. Nom: Litstu WL09 Robot Limpiacristales. En la posició número 4 tenim el Litstu WL09 Robot Limpiacristales. Amb un preu molt competitiu i una valoració de 4 de juny sobre 5, el Litstu WL09 Robot Limpiacristales compta amb 162 opinions de compradors verificats a Amazon. D'ací que és un d'esos productos que realmente cumplen lo que prometen. No esperava gran cosa, porque muchos robots limpiacristales se quedan a media sense dubte. El Litstu WL09 Robot Limpiacristales és una opció que no pots deixar passar si busques qualitat i bon preu. Però espera, que això es posa encara millor. Anem amb la posició número 3. Nom: Baxillar W15 Robot Aspirador Y Fregazuelos. En la posició número 3 tenim el Baxillar W15 Robot Aspirador Y Fregazuelos. Amb 25999 euros i una valoració de 4 d'abril sobre 5, el Baxillar W15 Robot Aspirador Y Fregazuelos compta amb 215 opinions de compradors verificats a Amazon. Esta és el segundo robot que compro de esta marca. El primero, una versión inferior a esta Y, este último, versión superior, el Baxillar W15. Tengo que sense dubte, el Baxillar W15 Robot Aspirador Y Fregazuelos és una opció que no pots deixar passar si busques qualitat i bon preu. Però espera, que això es posa encara millor. Anem amb la posició número 2. Nom: Eureka J15 Pro Ultra Robot Aspirador.
En la posició número 2 tenim a l'Eureka J15 Pro Ultra Robot Aspirador. Amb 47499 euros i una valoració de 4,0/5, a l'Eureka J15 Pro Ultra Robot Aspirador compta amb 399 opinions de compradors verificats a Amazon. Este robot aspiradora es una maravilla, es el primero que Tango Y creu que he acertado. Este robot combina una potencia d'aspiració en espectacle sense dubte. A l'Eureka J15 Pro Ultra Robot Aspirador és una opció que no pots deixar passar si busques qualitat i bon preu. Però espera, que això es posa encara millor. Anem amb la posició número 1. Nom: Xubei Robot Limpiacristal 3000 pascals. En la posició número 1 tenim el Xubei Robot Limpiacristal 3000 pascals. Amb un 3,299 euros i una valoració de 4/5, el Xubei Robot Limpiacristal 3000 pascals compta amb 480 opinions de compradors verificats a Amazon. E-book di robot, but basalil apprensiva. Primer basensura i fité colant on a glaç panel en don fall off, orifité col·lectual clean sense dubte, el Xubei Robot Limpiacristal 3000 pascals és una opció que no pots deixar passar si busques qualitat i bon preu. I això ha estat el nostre top 7 d'aspiradores Y robots de limpiesa. Tots els enllaços de compra els tens a la descripció del vídeo. Si t'ha agradat, no t'oblidis de donar-li el like i subscriure't per a més comparatives com aquesta. Ens veiem al proper vídeo.